Dos bessons idèntics tenen exactament els mateixos gens. Això fa que físicament siguin aparentment iguals. Cada un d'ells, però, reaccionarà de manera diferent als estímuls ambientals i patirà malalties diferents al llarg d'una vida en què deixaran de ser idèntics a mida que passin els anys. La raó és l'epigenòmica, un conjunt de marcadors que fan que els gens s'activin o es bloquegin segons els estímuls rebuts. Segons l'epigenoma, pot aparèixer un caràcter o una malaltia greu com un càncer en només un dels germans. Cristòfor Colom representa la investigació en el sentit de buscar en nous territoris, nou coneixement, anar més enllà del que es coneix, no el descobriment d'Amèrica o, per què no, el descobriment de la regulació del genoma humà. Manel Esteller és director del programa d'epigenètica de l'IDIVELL, Institut d'Investigació Biomèdica de l'Hospital de Bellvitge. Recentment ha estat reconegut amb el Premi Rei Jaume I d'Investigació. Per al doctor Esteller, l'epigenètica és com l'ascensor que hi ha dins el monument a Colom. La caixa que s'eleva seria el gen i l'epigenètica els botons. Segons el botó que pitgem, l'ascensor pujarà, baixarà o donarà la senyal d'alarma. Aquests botons són els marcadors que fan activar una o altra característica d'un gen i fins i tot són capaços d'activar una malaltia genètica. Un dels camps on l'epigenètica ha avançat més és en la investigació del càncer. En el mateix, hem estat capaços de trobar marcadors de la malaltia que ens indiquen si un tumor serà poc agressiu o menys agressiu, si serà sensible a un fàrmac o un altre, el que permet evitar els efectes perjudicials de quimioteràpia, o fins i tot usar fàrmacs que són capaços de revertir l'epigenètica i tornar-la a un patró normal. La investigació ha permès trobar medicaments que són capaços de reprogramar l'activitat de la cèl·lula cancerosa i tornar a fer que funcioni correctament. Podem imaginar que la cèl·lula tumoral és un ordinador que funciona malament perquè té un virus, i en aquest sentit fiquem un antivirus. L'antivirus serien els fàrmacs que són capaços de retornar a l'expressió, a l'activitat normal d'aquest genoma. La cèl·lula tumoral se'n recorda que anys enrere era una cèl·lula normal. Amb l'estudi epigenètic s'ha aconseguit dibuixar un mapa de les senyals que activen els gens, causants d'algunes formes de càncer. L'epigenètica és una de les disciplines més innovadores en medicina. Representa un nou horitzó rere el qual hi ha tot un món per descobrir. La investigació és clau per a un país. Nosaltres hem d'apostar per la recerca. No hi ha malalties que es curin soles, no descobreixen les coses per l'atzar, és perquè hi ha una recerca darrere que ha de tenir una financiació adequada. Per tant, crec que és clau per a un país que els seus ciutadans tinguin un coneixement que ve derivat del suport als seus investigadors.